Si hagués de triar un moment d'aquests 2 anys llargs de malson que portem amb el tema del Covid, em ve al cap el començament, la primera onada. Eren aquests últims dies de l'hivern, que encara són llargs i humits, i recordo passejant per l'hospital, amb un hospital desert, que no veiem gent pels passadissos, però que, contràriament, quan entraves a la sala hi havia un bullici enorme. I en allà l'activitat era frenètica, però sobretot predominava l'esperit positiu. La gent et deia, ens en sortirem, d'aquesta ens en sortirem segur. La gent col·laborava, la gent compartia la preocupació, però també la il·lusió d'un projecte comú que era fer front en aquesta pandèmia. Jo crec que això no ho tornarem a viure mai més. Esperem que la pandèmia tampoc, però aquesta experiència és del més positiu que m'ha quedat en el meu subconscient.